Hola, compatriotes de la Via Làctea. Ara ens trobem en un centre d'intel·ligència molt lluny del nostre. Necessitem que contacteu amb l'esplai del Roser. Ells trobaran les persones adequades per visitar el centre d'Andorra. Tenen una missió molt important i no sabem gaire cosa d'ells. Fa molt de temps que van arribar unes imatges i no n'hem tornat a saber més. Heu de fer arribar aquest missatge a l'esplai del Roser. Ells trobaran els investigadors i les investigadores adequats per complir amb la missió i saber què està passant allà. M'han comentat que en una ciutat propera tenen una base de formació molt important amb molt bona gent. Si us plau, comptem també amb els agents especials de Rubí. Nois, confiem en vosaltres. Aquesta és una missió molt important. Jo vull és cantar-te fins que arribi l'alba. Tornem.